Bé, d'aquí a molt poc obrirem un espai molt especial prop de la plaça, enfront de la plaça Constitució. És un espai que en realitat genera un contingut que anirà en el seu dia a la biblioteca de Can Ginestà, que estarà dedicada, com sabeu, a la divulgació científica i a la innovació educativa. En aquell espai nou veurem, mitjançant tallers, mitjançant diferents activitats, què vol dir això de divulgar la ciència o què vol dir el tema d'innovació educativa aplicada al nostre dia a dia. Llavors, per conceptualitzar o per crear aquell espai que ha de ser un espai de referència modern, que impliqui tot el desenvolupament que ja hem fet tant amb les escoles de Viladecans, hem fet un projecte, un procés de cocreació amb tota la comunitat que ja està treballant aquests temes. Són qui han participat juntament amb els experts de la UOC a crear aquest nou espai. Dintre de molt poc el veureu, són espais molt versàtils que ajuden a tenir activitats molt diferents i sobretot a tenir un espai que et motiva a fer coses i que et sents molt bé. Jo crec que us agrada moltíssim. Nosaltres estem molt contents d'oferir aquest nou servei a la ciutat perquè donarà projectes molt bonics. Hem estat treballant amb els usuaris de l'Espai Hub, que està composat per els 3 espais, el laboratori científic, l'aula Smart i l'espai de fabricació, i hem estat treballant amb dinàmiques per concebir i dissenyar el millor espai possible que doni resposta a tot el que necessitarà aquest espai, tant els monitors com els usuaris. Hem treballat amb diferents dinàmiques. Avui hem fet l'última sessió en la que els usuaris ja havien de discutir i concretar com serien els espais, quins elements, quina equipació hauria de tenir, i després hem concretat també si les cadires han de ser amb rodes, si les taules han de ser plegables, quina tipologia de taula. Ha estat un moment molt enriquidor perquè realment han sortit moltes coses i hi ha hagut espais que han estat més fàcils de concretar i altres una mica més complexos, però ara nosaltres ens portem tot aquest material per analitzar i retornarem a Viladecans quin és el que pensem nosaltres que és el millor disseny per a aquests espais. Ens sembla un espai molt interessant perquè al ser multifuncional, que té diferents espais, serà l'oportunitat dels alumnes treballar amb eines reals i en un espai divers. Crec que és important que es tingui en compte també la veu de diferents sectors, principalment les escoles, haver poder participat i donar una mica la veu del que necessitem a les escoles i als centres i sobretot als alumnes, em sembla molt interessant. Tenir un espai de lliure accés per a nosaltres, els joves que ens agrada la ciència, la tecnologia i que volem dedicar els nostres estudis superiors o la nostra vida laboral en aquests àmbits, crec que ens beneficiarà molt perquè així podem fer un tanteig i veure si ja ens agrada o no i per què no aprendre d'una manera més divertida que no tancats a classe i només amb la pissarra. Puc aportar i puc expressar la meva opinió i com penso jo que pot ser un espai dedicat per a joves. M'ha agradat molt, ha estat molt xulo i també ha sigut com descobrir una mica aquest món del disseny d'espais i ha estat molt guai l'experiència.